in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Young ones. Els joves. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid to live, love. There's a song to be sung, 'cause we may not be the young ones very long. Petroli. Me caso amb Ronda? Això és la casa nova? Doncs jo la trobo molt maca, Rick. Va, és una casa com qualsevol altra. Almenys encara s'aguanta dreta. Però vaja, a mi em sembla un vàter gegant. Vinga, no sigueu garrotistes. T'has fixat que té bústia? Això ens anirà la mar del bé. Per què? Per mirar qui és quan truca. Està bé tenir una bona porta principal. Però si ja en teníem una a l'altra casa. Sí, Vivian, però estava penjada al sostre del menjador. Què volies que en féssim, Rick? Sí, què volies que em fes? Anava a trompa. Calleu i dona'm la clau. Fixeu-s'hi bé com es fa això. Val. Ho veieu? També he sigut mangui. De debò? No ho sabia, no. Doncs sí, tinc un compte numerat en un banc de Suïssa, bèstia. Som-hi. Que bé, Mike. Ostres, noi, més estudiants. Tu calla i vesteix-te d'una vegada. Uau, quantes cartes, tio. No va dir el senyor Balauski que els altres llogaters marxaven ahir mateix. Sí, però és que no sabia llegir. Si estudiaven filosofia. Exacte. Segurament són de núncies. De qui? Vivian, aquesta habitació és meva. Sí? Sí, jo l'he vist primer. Tens testimonis o què? Per què necessito testimonis? Fuig de la meva propietat. No vull! Vinga, obre't! Fixa't, deu ser la meva habitació perquè hi ha tota la meva roba. No, no hi ha roba teva enlloc. Molt bé, és la teva habitació? No, no la vull, no és meva. Sí que ho és. No, no ho és. Acabes de dir que era teva. Tu també. No ho he dit. Que sí, Que no. que sí, Que no. que sí! Que no, que no, que no, que no, que no, que no! Ni la teva habitació es crema! Però no era aquesta la meva. Mal, calma, tio. Aquesta és la meva! Aquesta és la meva! Subtítol? Mike entra a la seva habitació. Així, més. Ei, nano! Ets el Buddy Holly. Correcte! Saps una cosa? M'encanten els vostres Beatles. Mira, amb 20 anys de menjar-ne o t'agrada no et mors de fàstic. Ha! Em pensava que eres mort. Molta gent s'ho pensa, però això no ha afectat la meva carrera. No. Tens material nou? Mira, precisament he escrit una cançó aquí dalt. Més o menys, tracta de la meva dieta. Es diu... Cucu, vine, Cuca, la vols sentir? Esclar. Ara mateix? Sí, qui vol quedar-se penjat?
discos, cintes, vídeos, vendes a fora, tele per satèl·lit. 60% del soci, 40% meu. D'un total de 25 milions... Grain fly pie with a mosquito side salad. 23 years on a meat-free diet. Beagles, crickets, gonna get you sick. Here's a little sucker and you ought to try it. Cookie, daddy long legs. Your bitch makes more money than Peggy said. Encara treus alguna cosa de la guitarra. Sort que els col·legues van dir que l'habitació es cremava. Me'n podia haver anat a dormir i cremar-me viu. Però vaja, com que em costa tant dormir perquè em passo la meitat del dia a la cuina, que és un mal rotllo etern. Hola, cuina! Hola, hola! Em dic Nil. Però no cal que t'esforcis a recordar-ho, com que segurament molt aviat em moriré. Fantàstic. L'únic que ha quedat a l'armari és la tatera. Feta un fàstic, a més. Gràcies, senyor Balowski, per la tatera més vella i més bruta de tot el món. Que fort! Mira quin merder! No puc més. Per una vegada m'agradaria, només per una vegada, que aquestes coses no em passessin a mi. Oh, sí, quin trinc. Ei, Nil! Què és això, humor negre o què? Per què no has fet el sopar? Si encara no has mogut el cul, Nil? Ho sento, Vivian, però tenint en compte que ningú no m'ha ajudat amb les maletes ni amb res més, i tenint en compte que avui precisament no em trobo gaire bé, doncs no he fet el sopar. No tinc 12 mans, saps? Tant de bo, però no les tinc. Que guai! Les tinc! Sí, les tinc! Sí, 12 mans. Mira, Vivian, mira, és al·lucinant. Nil, on és la llauna d'espaguetis que tenim per les emergències? Ric, mira'm, tio, fliparàs quantitat. Però si n'hi has fet el te, Nil! Nil? Mola, tio, mola. Em sembla que m'hauré de fer el te jo mateix. Ric, vine ràpid, vine a veure, fliparàs. Ah! Tinc 12 mans, sóc el Krishna. Ai, senyor, faries el que fos per cridar l'atenció, el que fos. On és el Vivian? Ai. Vivian? Ah, ets aquí, Vivian. Podríem tenir un moment en privat? No. Només una consulta de res. Per què has llançat el vàter per la finestra? Per fer baixar el lloguer? Oh, sí, esclar. Que burro que sóc. Una coseta més. Què vols dir amb això? Doncs perquè així els podrem denunciar. No ens poden cobrar tant per una casa que tingui la comuna fora. Que interessant. Sí, però mira, no m'ho crec. A mi em sembla que ho has fet expressament perquè saps que tinc cagarrines. Ric! Escolta, al final el Nil farà el sopar o no? Val més que li preguntis a ell, m'entens? En aquests moments m'interessa més la meva panxeta. Nil! Nil! Anem directament al gra! O fas el sopar o et deixo sense dents d'una castanya! Ei, on vas amb aquest sac, Mike? Enlloc. Que és la teva roba bruta. No. No havíem quedat que juntaríem la roba de tothom per anar a la bugaderia i la declaració de convivència que vam firmar? Aviam, bugada. Aviam, cap dels tios de la casa, passi el que passi, o sigui, encara que se l'hagin menjat els gossos rabiosos, Ei, la meva clàusula! no anirà a la bugaderia sense abans haver recollit la roba bruta dels altres tios. Ah, i la clàusula 83? Excepte el Mike. No passa res. I a més, no vaig a rentar roba. Vaig a baix. Tinc un fiambre. Ho lligues?
Llavors, en aquest cas, no podem dir res. Aquest està cada vegada pitjor. Almenys ens volia explotar. Vinga, ràpid, Nil! Tens 3 segons per fer el sopar. Comença a comptar. 3 segons. 1, 2, Què vols per sopar? 3! On és el sopar? Ai, mira, no està acabat. De fet, saps? És que no està acabat. Ah, sí, molt bé, Nil, molt bé. Tu descansa, sí, home. Passa-t'ho bé mentre nosaltres ens morim de fam. Beatnik! Ja has trencat el meu plat preferit. Vaja. Veig que ens haurem de fer el sopar nosaltres mateixos. Què ha sigut això? El què? Res. És que ja em començo a tornar boig, saps? Em pensava que érem en un rai enmig del mar. Afluixa una mica, noi. Em sembla que treballes massa. Quina calda que fa. I tant. És massa potent, la bombeta. Auxili! Ens enfonsem! Ens enfonsem! Tranquil·litza't. No ens enfonsem, no ens enfonsem. Val més que ventilem una mica això. Ara està millor. Què et passa? No res, no res. Em saps de nedar? Què? No, estava pensant... Pensant què? Si podries anar nedant fins a la farmàcia a veure si tenen res per les al·lucinacions. Vaja! Tu també en tens? Oh, és això o s'ha inundat tot el poble? Sí, tu tens raó. Últimament treballem massa. Fa més d'un any que no tinc vacances. I això què és? Què dius? Això? Vacances? 15 dies en un soterrani amb una bombeta? Doncs és l'únic que els quedava. L'únic que els quedava. Fes-me un favor. Què? Vés a mirar si realment era una al·lucinació. D'on ha sortit vostè? Pregunteu als meus pares, a mi no m'ho volien dir. Em podrien vigilar aquest fiambre? No és de gaire bon gust. La mort tampoc ho és. Que fastigós. Sí, és increïble el que es pot arribar a fer amb una mica de farina i aigua. Sí, pastarada. Què és aquesta llumeta blanca? És una llumeta blanca. Oh, molt intel·ligent. Deu ser molt vella, aquesta tele. Què dius, Kepi? No, que aquesta llumeta és simbòlica. Vol dir una cosa molt forta. Vol dir que s'ha acabat la tele i que és hora d'anar a dormir. Me'n vaig a la meva habitació que va de pintar la carta astral, tios? Alguna vegada has arribat a pensar que algú hagi pogut tenir el més mínim interès en res que tu hagis dit o hagis fet, Nil? Quin fatxa. Te'n vas a dormir, Vivian? No, em quedo una estona més a mirar la llumeta. Si tinguéssim un vídeo la podríem mirar demà al matí. Adéu, Vip. Fins demà. No s'oblidin de desconnectar l'aparell.
Per què? Perquè explotaria, bèstia. Mola! No, no explotarà mai. Me'n vaig a jugar a l'assassí. Podria ser ric si m'hagués fet professional. Però per mi el que importa és participar. Ei, Neil! Em tires la pilota, nano? D'acord. Entomada! Que se m'ha acabat la pasta de dents! El Vip estava fent un treball i com que no tenia típex... És un pispa! Què hi fas dret davant de la meva habitació, Mike? És que no hi ha res per seure aquí. Ah, molt graciós. Deus trobar molt divertit riure quan hi ha 3 milions de persones sense feina. Sí? Aparta't, vull entrar a la meva habitació. No portes la roba adequada. Què? Està bé, no em senyiré tant a la Norma. Ella tampoc s'ha senyit mai a mi. 5 lliures l'entrada. 5 lliures per entrar a la meva pròpia habitació? Ah, per què? L'has convertit en una roller disco? Quina clarividència. Escolteu! Podríeu marxar d'aquí, sisplau? No us vull xafar la festa, però si no us molesta és que em voldria despullar, m'entens? Mira, tio, o vens a moure l'esquelet o t'obres. Molt bé, ja n'hi ha prou. Ara escolteu-me tots. Ja veuràs. Ho sento, boss. Lloro que en t'imploro una mola, la gran mola. Tanqui que hi ha confi, però aquest mangui s'ha enrotllat malament. I ha molestat les senyoretes i els senyors que es movien a ritme de funky. Ho lliga. Sigues amables, Lover. No vull molestar els clients. Mike, mala bèstia! Almenys que tirem el paper també, Vivian. Neil, ajuda't! No puc, Rick, no. Ho sento molt, però haig d'anar a acabar de pintar la carta astral. Molt bé, Slover. Ja n'hi ha prou. Ho sento, Rick. Però no veus que si fes excepcions no em respectaria ningú, tu tampoc. Ah, bé, doncs trucaré a la Pasma a veure què en diuen ells de tot això. Obre els ulls, Rick, que la vida és com una tòmbola. S'estan rifant bufetades contínuament i tu portes tots els números. Sempre estàs tan orgullós de tu mateix, Mike? Sempre et creus tan intel·ligent. Això ho he arreglat perquè comparteixis l'habitació amb el Neil. Què? Jo no penso compartir cap habitació amb aquest hippie. Neil, calla abans de començar a parlar. He tirat una moneda per saber a qui li toca el llit i has perdut. No he fet pirules. Si no t'ho creus, pregunta-li al Mike, o sigui que calla. Entesos, Rick. Què? Què? Què has dit ara? Què? M'has dit llantí, oi que sí? No, jo no. Doncs val més, Neil, perquè et diré una cosa. Jo, el Mike i el Vivian n'estem fins al coco de tu. Què els ha passat als llençols? Deu ser la pintura vermella. Mira, Neil, potser et sembla que m'he passat per només una lliure, però quan deixo calés és perquè me'ls tornin, ho has entès? Petroli! He trobat petroli i ens farem rics! He trobat petroli sota la casa! Vivian, no siguis pesat! Ei! Vinga, canta bé, però no com un canari. No hi ha res per explicar. Estava jugant a l'assassí al soterrani. M'avorria molt i he pensat, em posaré a fotre cops de cap a terra i llavors, i surt un raig de petroli al·lucinant. Penseu, això podria ser molt gran. Vull dir, quin sais, ho consultarem amb el coixí. Què? El meu se'l va menjar, el hàmster. Segur que ens farem rics. Reunió demà a les 9 del matí sota l'escala. Per cert, Neil, vull la lliure demà com a màxim, si no morirà un altre cèrvol. L'endemà al matí, a les 9, sota l'escala. Una història quotidiana del pis de sota. Ai, sí, senyora. Ja sé que el nostre deure és servir els senyorets i cuidar-los tan bé com podem. Però la veritat és que el senyoret Neil ens tracta molt bruscament. I bé que fa, Lucy, que ja ens convé. La negació total de la nostra personalitat, la servitud cega i la jornada de 18 hores. I no demanem res més que una escala sobre els nostres caps.
I tant, Lucy, i tant que ens convé, perquè els mals tractes són la nostra sort, i abans ens maltractaven millor encara. Calleu, que baixen els senyorets a pagar-nos i escolteu-me, ni una paraula de protesta. Porteu-vos bé o me les pagareu. Em sembla molt estrany que el Mike hagi convocat una reunió aquí. Jo ni tan sols hi havia entrat encara. Esclar, és perquè aquí es guarden les coses de la neteja, Rick. No, no és per això, Neil, és perquè només fa un dia que vivim aquí. Realment m'estranya que algú, a part de mi, sàpiga que existeix aquest lloc. Perquè encara que per vosaltres sembla que no tinc més importància que la d'un... Hippie. D'un hippie, resulta que sóc jo el que fa la neteja de la casa i el dinar... Vinga, que n'ets de pesat. Total, perquè treballes una miqueta. Què? Una miqueta? Val, doncs convoco una reunió. Això és una reunió, Neil. Això és el que dic. On són el Mac i el Vivian? Fan tard. Hem arribat d'hora perquè tu no m'has deixat dormir en tota la nit donant voltes i tocant campanes. No ho sabies, dormir provoca càncer. Això ho sap tothom. Saps què, Neil? Saps quina diferència hi ha entre tu i una caca? Doncs no n'hi ha cap. Para de plorar. No ploro, Rick, és que m'ha entrat pols al nas. Oh, ves per on, noi? Mira, això t'ensenyarà a netejar millor. Oh, no. Què? Estic a punt d'esternudar. Oh, no, Neil! Sí, sempre em passa. Sí. Escolta, em sap molt de greu, sempre em passa. Aquí els tenim, senyor presidente. Insurgents bolxevics. Ja us ensenyaré jo a intentar assassinar el president. Senyor presidente. Però de què diantre parla aquest? Tanca la boca, traïdor! Oh! No m'has tocat les cames! T'he dit que callessis! Quin fàstic, hi ha un xiclet enganxat al terra. Silenci! Silenci! Senyors, bon dia. Bon dia! M'alegro que hàgiu pogut venir, perquè si no haguéssiu vingut no seríeu aquí. No seríeu aquí! Aviam, què hi fèieu sota l'escala? Bona pregunta! Sí, doncs fèiem una reunió de fet, sí. Impossible. Impossible! Perquè el coronel Vivian i jo hem fet una reunió fa un quart d'hora al pis de dalt. I sento molt haver de dir-vos que amb els nous reglaments de la no assistència a les reunions comporta la pena de mort. De mort! M'agradaria passar-ho per alt, nois, però per desgràcia sembla que sou responsables d'altres activitats criminals. A saber, vagabundeig premeditat... Bona aquesta! Conspiració sota l'escala... Genial! I desperfectes al material policíac. No obstant, jo, el presidente... Viva el presidente! Estic disposat a decretar l'amnistia si us porteu com a bons ciutadans, si baixeu els pous de petroli del soterrani i n'extraieu tot el contingut. Junta feixista! Un moment, us voleu fer increïblement rics o no? Doncs sí. Per què no baixeu a acabar vosaltres també? Genial, Rick, genial, de debò. Genial! Així que quan vagi a veure el seu disc els dic, eh? Hola, rei Farouk, tinc petroli per vosaltres. La veritat és que em tinc una mostra escampada per la camisa. Per favor, que no tindríeu pas una mica de detergent al Palau, Altesa? Reflexiona, Rick, em tallaria les mans. No diguis res dels àrabs, Mike, que provocaràs un incident diplomàtic. Magnificència? Ha vingut el ministre britànic de l'exterior per demanar disculpes per les recents crítiques de la nostra alegada crueltat mandatària. El rebré ara. Quin tros voldria rebre primer? Perdona a mi. No res, Neil. Havia de passar una hora o altra.
Estàs bé, Vivian? Vivian? Vinga! És el moment! Feia 2 hores que ho esperava! És la revolució! Quina revolució? Revolució! Corre la sang! Onegen les banderes! Que tothom deixi les eines i fem una barricada! Correm a ocupar el Palau d'Hivern! Ocupem el Palau d'Hivern, pugem sobre les taules i ens presentem paperets els uns als altres! Sí! Sí! Escolti, és vostè el tsar! Sí, la veritat és que sí! Bang, bang! Mala sort, fatxa! Aquest és el destí dels que no pertanyen a la classe obrera! Sí, Nil! Nil, ho tinc tot calculat. D'aquí 10 minuts hi ha una actuació benèfica massiva al Gran Saló, d'acord? Sí. I en arribar al punt culminant, la classe obrera oprimida d'aquesta casa, o sigui, tu i jo, s'aixecarà i agafarà el control de l'Estat. Oh, genial! La revolució! La revolució! Sí, la Margaret Thatcher! Endavant! M'agradaria que no em fessin això. El temps passa, Rick. Qui és vostè? Jo he vingut a veure el Muppet Show. Aquest és el grup Postura Radícul. Jo em dic Alexis Tractor Yuri Gagarin Setge de Stalingrad Plakin Canal Gloriosa Sputnik Dinamo Moscou Bomba Balovski. El meu pare era més aviat comunista, ja m'entens? Ets clavat el propietari d'aquesta casa, el Jersey. Sí, és el meu tiet, és veritat. És increïble. Us assembleu com 2 pèsols. No suporto aquesta expressió, és tan paternalista. Sí, és just el tipus de comentari verdurista que escau a un dictador repressiu. Molt bé, ja hi som, el concert benèfic massiu pels obrers oprimits de la casa. Hola, Mike. Què hi fas aquí? És igual el que faig jo. Qui són aquests? Ai, senyor. Jo no en sé res. Igual són amics d'algú que passaven per aquí i volien assajar o així. No t'agradaria pujar a la teva habitació i descansar una mica? Potser que sí. Perfecte! Hola, Sputnik. O et puc dir camarada. Ja saps quin és el pla, no? Just al moment culminant de l'actuació, tu incites les masses i cremem el Reichstag. Bé, si més no, cremem l'habitació del Mike. I llavors, revolució! A fer punyetes, on són les meves 200 lliures? Sí, és clar, és que haig de vendre les entrades. Entrades! Entrades! Deuen haver enxampat un embús. Nil, per cert, tu has pagat per entrar? No, jo sóc dels obrers oprimits de la casa, te'n recordes? Ja, però és un concert benèfic, saps? L'entrada val 200 lliures. 200 lliures? Això és el pressupost de tot un trimestre, tio. Va, Nil, és per tu aquest concert. És benèfic per ajudar-te a tu. I serà tot gratis. Però com es pot ser tan egoista? Vinga, 200 lliures! Només tinc 50 penics. Dóna'm quin remei. Espero que sigui bona aquesta Margaret Thatcher. Ok, sí! És un gran plaer sent aquest concert benèfic! Uau! Sí! Jo estic realment... Sí, com esteu vosaltres, Mala, mala! Això és totalment funky! És com una mena d'habitació buida! Mala, tios! Ara farem un tema. Mira, fa poc hi va haver un hit que anava de la convivència racial, dels blancs i els negres que conviuen pacíficament els uns al costat dels altres, als pianos. No sé, potser és que jo sóc una mica estúpid, però ja m'entendreu si us dic que els pianos no resoldran res. Només hi ha una cosa que ens uneix, una cosa que tenim en comú. I què és? Què és el que ens uneix a nosaltres? No és ni classe, ni ideologia, ni raça, ni fe, ni arrels. L'únic que ens uneix són les botes del doctor Martin. El doctor Martin les va deixar al món perquè tothom pogués ser lliure. No són classistes, no tenen igual. Aguanten l'aigua i la calor. Només 19 lliures, 99 penics. Tothom aviat portarà aquestes botes de sola pneumàtica. I les botes s'ajuntaran i agafaran el poder.
Gràcies al doctor Martin ens mourem al mateix ritme. Gràcies al doctor Martin ballarem al carrer. Què? No em vols potser? Vinga, botes, us ho heu de fer. Doctor Martin, botes! Doctor Martin, botes! Doctor Martin, botes! Quin pal! Quins antiquats no lliguen mai res! I la revolució, què? No heu sentit parlar de l'emancipació de la dona? Què hi feu vosaltres aquí? Hauríeu de ser el soterrani que van. Us adoneu que tota aquesta vagància vostra ens costa un dia de ser increïblement rics? Què? Déu meu, tanta herència! Una cosa, tot això del petroli era mentida.